Amaia Miranda, un fort aplaudiment, un altre fort aplaudiment. Uau! Uau! Pell de gallina, i això que només la veia de perfil des de Cametes, frontalment deu ser espectacular, m'imagino, no? Uau, la tindrem al llarg de la nit, ens acompanyarà i també ens presentarà el seu nou disc que, entre molts altres espectacles, presentem aquesta nit aquí, en aquest auditori. Què tal? Bona nit? Bon vespre? Em veieu bé? Jo us veig bastant bé, tot i la llum, però us veig bastant bé. Quin goig, no? Aquest auditori ple a vessar. Doncs per mi és tot un orgull poder donar-vos la benvinguda a la presentació de la temporada de tardor del Teatre Cal Bolet i l'Auditori Maria Rosa Juncosa. Un fort aplaudiment per aquesta temporada, si us plau. Per cert, no amagueu els mòbils, silencieu-los, això sí, però va, vull veure algun mòbil, que ara això es porta molt, i etiqueteu-nos, si us plau, alguna foto, alguna story, no sé, alguna coseta, no? A xarxes, @espectaclesvila, senzill, curt, espectaclesvila. Va, alguna fotillo, algun tuit. Avui presentarem més de 20 espectacles, donarem la benvinguda a més de 20 espectacles, 23 concretament, i en presentarem, coneixerem més a fons alguns d'ells, que tindran lloc en aquest auditori i a Cal Bolet des de setembre de 2024 fins a gener de 2025. I per cert, ui, hi ha algun problema amb l'àudio? Kei, si hi ha algun problema tu em fas un senyal. No, que deia que un d'aquests espectacles, que em fa molta il·lusió, molta, és el meu espectacle. Bé, no, ara no es porta això de dir el meu, som un col·lectiu. És el nostre espectacle, és una creació col·lectiva, a 6 mans, i tindrà lloc el 29 de novembre, no en aquest auditori, sinó a Cal Bolet, i es diu Hermafrodites a cavall o la... Home, estava al mig del títol. D'acord. Ara semblo Gila. Sí? Sí, home, però no calia tallar. Sí, ho sé. D'acord. Ah, però és vostè la regidora. Ah, que presenti la regidora. Sí, d'acord. D'acord, però després tindré una miqueta de temps. Res, uns minutets, no? Vull dir, la Maia ja ha fet una cançó, aquí la gent anirà... D'acord, tindré temps. Perfecte, doncs no pateixo. Molt bé. Sí, entesos, gràcies. Doncs res, que donem la benvinguda, si us plau, que vingui a l'escenari a la regidora de Cultura de Vilafranca, l'Àngels Dalmau, i que ens dediqui unes paraules, si us plau, un fort aplaudiment per inaugurar aquesta gala. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Ella ja ha comentat que presentem aquesta gala amb els 23 espectacles d'aquesta tardor. Estem a punt de conèixer aquesta programació, que és molt interessant. Està elaborada durant mesos i és d'alguna manera el fruit d'un treball molt intens que vol atraure a molt de públic, però sempre sense perdre la condició d'una sèrie d'elements i paràmetres que considerem molt, molt importants. Un d'ells, que és el més urgent, és que la cultura ha de ser una cultura de comunitat i que afavoreixi el respecte als altres, a l'alteritat, i també que respecti els valors inclusius. És per això que us volia també, seguint el fil d'això, us volia citar a Josep Roth, que és un escriptor austríac que era íntim amic de Stefan Zweig i que, junt amb ell, van viure a l'auge dels moviments de l'extrema dreta encarnats amb el nazisme en l'Europa d'entreguerres de la República de Weimar. El que és molt colpidor és que el nazisme no va arribar al poder amb un cop d'estat o per la força. Va arribar al poder a través de les urnes, guanyant a les urnes. Per això és molt interessant les seves paraules. Por entonces, la gente no tuvo el oído lo bastante fino como para percibir
las grandes ruedas de los grandes molinos secretos en los que ya se comenzaba a aplastar los valores de una sociedad democrática y libre. En aquests moments que estem vivint i davant la vigència d'aquestes paraules, ens adonem encara més la importància fonamental de la cultura, i en el cas d'avui ressaltem les arts escèniques. Per què? Perquè són un reducte, perquè serveixen per sacsejar-nos i recordar-nos que potser vivim en una zona d'interès, com la de la pel·lícula de Jonathan Glazer, que aquest any va guanyar l'Òscar i ens va deixar tots molt, molt impressionats. Una zona tranquil·la on només arriba de lluny el soroll silenciós del feixisme. La majoria de nosaltres compartim la preocupació d'aquests moments i tots volem que la cultura i les arts escèniques serveixin per amplificar aquest soroll, per denunciar-lo i fer-nos conscients que no podem donar per guanyats els valors que tenim, que cal defensar-los per mantenir-los i poder deixar-los com llegat. Per això és essencial promoure una cultura de proximitat amb la ciutadania, especialment entre els infants i els joves. Per tant, la llavor d'aquesta tasca en les arts escèniques que es fa des de l'Ajuntament a l'última temporada ha arreplegat a 10.000 persones, 9.000 amb els espectacles d'adults i 1.000 amb els familiars. Aquesta programació ha estat gestionada també per la xarxa de Vilafranca, que la tenim al públic aquí. La seva ajuda ha estat essencial i agraïm moltíssim la seva presència. No ens volem oblidar tampoc del programa Anem al Teatre, que al llarg del curs escolar ha portat a 9.400 alumnes als equipaments municipals. Alumnes que han volgut dedicar el seu temps a formar-se, a informar-se, a riure, a emocionar-se i a sentir junts al teatre o a l'auditori. I n'han sortit havent sentit alguna cosa. I cal esmentar, volia també esmentar també el programa L'Escola de l'Espectador, que ha apropat al teatre i al funcionament intern del teatre als joves. I no sabem si potser ha despertat o ha suggerit possibles vocacions o sortides professionals en el futur als nostres joves. La reivindicació d'un país culte, d'una joventut culta, és cada cop més important. I per recuperar-la necessitem el treball de tots, des dels agents actius com els espectadors. Sense vosaltres, el que estem fent seria com un desig o com un somni buit. I acabaré amb les paraules, com diuen els mateixos Gertrudis, que faran part d'aquest programa d'espectacles: si tothom calla, hem perdut la batalla. I abans d'acabar, m'agradaria tenir un record per al Fermí Puig, que ens va deixar el divendres, que va ser un home d'una gran cultura, un activista cultural de primer ordre, que va estimar el nostre país, Catalunya, i la seva llengua d'una manera extraordinària i va entendre que la cultura també sortia i es trobava la gastronomia. Moltes gràcies i gaudiu de l'espectacle. Bona tarda. Moltes gràcies per aquestes paraules, Àngels Dalmau, regidora de Cultura de Vilafranca. I comencem amb el primer dels espectacles que anirem coneixent aquesta nit, d'aquesta programació. Es tracta d'Amnèsia. Amnèsia, una comèdia agredolça del dramaturg argentí Nelson Valente, que arribarà aquí, a Vilafranca, concretament a Cal Bolet, al Teatre de Cal Bolet, per parlar-nos dels problemes que sovint ens trobem a les famílies per entendre'ns. Us sona? Sí,
A mi també em sona. Sí, d'aquells problemes que apareixen sobretot quan... d'aquells problemes que tenim per entendre'ns dins d'aquesta família, anava a dir precisament quan apareixen els problemes, però era redundant, i on apareixen diversos membres d'aquesta família. Un d'ells, un dels fills de la família, és el Marcel, que està interpretat per un actor que crec que coneixeu aquí a Vilafranca. Us en recordeu de You say tomato, I say tomato? No sé si es pronuncia bé així. Va, que m'ajudi el Joan. Joan Negrier, bona nit, si us plau, a l'escenari. T'asseus aquí, a la terrasseta que m'he muntat. Moltes gràcies. Vinga. Aquí em poso gràcies. Aquí, a la terrasseta. Bona tarda a tothom. Parlem tu i jo. Com era? You say tomato. You say either and I say either. You say tomato and I say tomato. Uau, m'encanta. Escolta, Amnèsia. Amnèsia, sí. Comèdia agredolça, sí. Tu ets el Marcel, sí. Un dels fills de la família. Qui és el Marcel? Doncs això, és un dels fills de la Fina, que interpreta la grandíssima Mercè Arànega, que és com la matriarca de la família, que viuen en un poble de Catalunya, amb la filla mitjana, que és la Míriam Iscla. A partir d'aquí, la Victòria Pagès i jo som els germans que vam marxar d'aquell poble amb respectives parelles i ens trobem un dia cada 6 mesos per sopar i per trobar-nos amb la família i amb la mare. Mm. I veiem que comença la mare a perdre el cap i a dir coses estranyes. I a partir d'aquí, el que deies tu, aquesta dificultat per comunicar-nos entre els germans, entre la família, per no assumir responsabilitats, què passa, qui es queda amb la mare, com ens no, repartim aquesta doncs, això, no, responsabilitat de cuidar la mare. Les cures. Que difícil. Exacte. Quan arriba aquest moment. Eh? Sí, sí. I ens arriba. Tard o d'hora a totes les persones. Sí, és llei de vida, vull dir, tant de bo no passi, però vull dir, crec que és un tema que ens ocupa a tots, no? Vull dir, els pares sempre ens han, no, cuidat els fills, ens han criat i ens han educat, doncs també és lògic i lícit que els fills ho facin dels pares, no? I escolta, moltes vegades es parla de... Bueno, es posen adjectius, no? Com això que deia jo, agredolça, una comèdia agredolça, com sí. Les que escriu el Nelson. Però com s'interpreta una comèdia agredolça? Doncs s'interpreta, com sempre, bueno, diuen els grans i les grandíssimes actrius, no? Un cop m'ha dit Anna Maria Barbany, que la comèdia es fa en sèrio, sempre, no? I per tant aquest autor argentí també combrega amb aquesta teoria i realment, és a dir, fem en sèrio el que ens passa a tots, és molt important per cadascú de nosaltres i això fa que realment provoqui les rialles entre el públic. Però també he de dir que aquest adjectiu d'agredolça fa que també caigui alguna llagrimeta. L'autor, el Nelson Valente, és un... com ho diríem, és un maleït, per dir-ho així, no? Perquè aconsegueix això realment, que amb les seves funcions i els seus textos la gent rigui, rigui, rigui durant molta estona, però que hi hagi una part de l'espectacle, la part final, que tu estiguis plantejant-te de què carai he rigut i que fins i tot doncs, deixis anar alguna llagrimeta, no? I sobretot parlant de les famílies, que tothom en tenim alguna, doncs evidentment funciona. De fet, aquest humor tan característic de, i aquesta veritat tan característica del Nelson Valente també l'heu gaudit a Vilafranca amb espectacles com Els gossos o Solo llamé, para decirte que te amo. Exacte. O sigui que, sí. Novament, que bé poder comptar amb aquest dramaturg argentí i amb tot aquest equipàs que has anat esmentant. Per cert, parlant d'equip, tu no només ets actor, no només formes part del repartiment d'intèrprets, sinó que has estat el traductor de l'obra. Sí, és que jo sóc un home orquestra, és a dir, sóc un cul d'en Jaumet, que diem allà a Tarragona, que sí, el Nelson fa molts anys que ens vam conèixer i ens entenem molt bé amb l'humor i amb la teatralitat i bueno, li he traduït ja un parell d'obres aquí a Catalunya i hem aconseguit, penso, no passar una família argentina a Catalunya, sinó passar un text argentí a una família de Catalunya, perquè realment el que veureu és una família catalana-catalana, no? I sí, també sóc el productor de l'espectacle, perquè és una coproducció amb el Teatre Nacional de Catalunya que vam fer el maig passat a la Sala Petita, que va anar molt, molt bé, vam exaurir cada dia, i per tant ara tenim ganes de sortir de gira, que començarem aquí, a Vilafranca, i que ho pugueu veure doncs, moltíssima, moltíssima gent. I és, realment és fàcil deixar el productor, el traductor fora quan estàs assajant o de vegades se t'aplana? Sí, que, és a dir, costa, però aquesta vegada ha sigut molt, molt fàcil perquè realment treballar en un teatre com el Nacional et facilita molt, no?, la feina de producció i en aquest cas hem tingut una figura de producció, la Roser Soler, que ens ha solucionat tots els problemes i ha sigut meravellós i molt fàcil poder deixar el paper d'actor, de productor i quedar-me només amb el d'actor.
Que bé, i que bé que també apostin els teatres públics també per aquesta... Per les sales de fora de Barcelona. I tant. Important. I tant. Escolta, Joan, vols ser la meva mà la primera mà innocent de la nit? El que faci falta. Vinga, doncs tenim aquí una capseta. Sí. I tenim aquí molta gent amb un paperet a la mà on teniu, entre altres coses, els horaris de taquilla, els tipus d'abonament... Jo també en tinc un de paper. Imagina't que et toca a tu. Bueno. En aquests paperets hi ha un número, sí? El veieu? Molt bé, doncs vinga, allò, el telecupon, no? Que surti el primer número. Li demanaré al Joan que faci de mà innocent per treure el numeret de la persona a la qual li tocarà una entrada doble o dues entrades, més ben dit, per veure Amnèsia. Sí? Vinga. Uau. No sé si tenim un redoble de tambors per treure... Remena tot el que vulguis, doncs, treu un numeret... Bueno, molta sort a tots i a totes, eh? A qui li toqui estic segur que li agradarà moltíssim. En trec un només, no? Un només, però amb dues entrades. Perfecte. El premi són dues entrades. Digue'l tu. El 178. Ojo, encantado bingo. A veure... El tenim? 178, qui el té? Sí, per allà. Bona tarda, bon vespre, què tal? Mira, hi ha el foco preparat. No sé si hi ha algun micro. A veure, apropa el micro. Les companyes ens apropen... Ara em dirà que ja té les entrades comprades. T'imagines? Podem repetir el sorteig, bueno, no, jo crec que les podria regalar. Hola. Hola, bona tarda. Hola. 178. 178. Què tal? És la primera vegada que aniràs a veure una obra del Nelson Valente? Sí. Sí? Sí, sí. Ganes? I tant. Sí, sí, moltes. Va, d'acord. Sí, escuet en paraules, no, trobo? Bueno. Però bé, les ganes van per dins, la motivació va per dins, jo crec no que amb la... Jo no sóc de lletra, sóc d'imatge. Ah, d'acord. I bueno, tens el dia lliure, suposo, no? Sí. Vale. Doncs gràcies, 178. Per cert, com et dius? Francesc, podràs gaudir d'Amnèsia, del Joan Negrier, del Nelson Valente i de tot el repartiment el dia, que no me n'oblidi... 25 d'octubre. 25 d'octubre. A les 8 de Cal Bolet. A les 8 de Cal Bolet. Moltes gràcies i moltes gràcies, Joan. Gràcies a vosaltres, de veritat. Gràcies. Gràcies. I ara hem parlat de teatre de text. M'agradaria seguir parlant d'un dels espectacles, d'una de les propostes culturals amb les quals ens sorprèn aquesta nova programació de Vilafranca, i en aquest cas amb música, amb el concert de Criatures, aquest grup que apareix en pantalla i que, de fet, és talent local. M'imagino que molts i moltes de vosaltres els coneixereu. Novament, Vilafranca aposta pel talent local, que important també apostar per la cultura que tenim a prop. I en aquest cas, avui ens ve a presentar el nou disc i també, d'una manera o altra, la celebració d'aquests 10 anys de carrera i de grup musical, un dels membres de Criatures, una de les Criatures, l'Ivo Jordà. Ivo, bona tarda, bon vespre, un fort aplaudiment, si us plau. Micròfon per fer una mica dinàmic, això de les gales que han de ser fresquetes, dinàmiques, ens canviarem de lloc. Doncs som-hi. Vinga. Perfecte. Ivo Jordà, bona nit. Què tal? Bé. Criatures, quantes criatures hi ha aquí? Quantes criatures sou? De fet, criatures com a criatures ja no som criatures. Ja fa 10 anys que rutllem, no? I diem que ja hem deixat de ser criatures, hem crescut musicalment, també com a persones, evidentment. Però bueno, el nom segueix siguent Criatures, per tant, som quatre criatures a l'escenari. I tu ets el graller. Jo toco la gralla, exacte. A la formació som acordió diatònic, contrabaix, bateria i, en aquest cas, doncs, gralla. De fet, deixa'm que ho expliqui, tot i que tu ho explicaràs millor, vull que m'expliquis més. Esteu fent una investigació des de fa més de 10 anys entorn a la cambra d'arrel o al concepte cambra d'arrel, que ara ens explicaràs més, per portar la gralla i l'acordió diatònic a un estadi proper a la música de cambra. Exacte, o sigui, l'origen de Criatures érem el Marçal i jo, el Marçal és qui toca l'acordió diatònic, com he dit, doncs jo toco la gralla. Clar, nosaltres venim del món de la música tradicional. El Marçal doncs, està més avesat a fer ball folk, ball de plaça, no? Amb l'acordió doncs, s'acostumen a fer aquest tipus de concerts. En el meu cas, la gralla, com bé sabem aquí a Vilafranca, no? Sobretot, és un instrument de carrer que acostuma doncs, a acompanyar gegants, a castells i altres elements folklòrics. No? Doncs, nosaltres venim del món de la música tradicional, també tenim una formació
Hem estudiat a l'ESMUC, entre altres llocs, formació de música tradicional, però en aquest cas, com que som culs inquiets, no? Com comentaven abans també, ens agrada tastar una mica d'aquí i d'allà. Llavors, hem intentat, i creiem que ho hem aconseguit amb prou èxit, no? Podem dir, doncs agafar aquests dos instruments, treure'ls de context i doncs apropar-los a això, amb un estadi d'una música més cambrística. Llavors, el concepte aquest és la fusió, no? La cambra, de música de cambra, que és el que anem a buscar, d'arrel, perquè els instruments doncs, són instruments de música d'arrel, música tradicional de casa nostra. Estareu aquí el dia 1 de desembre, si no m'equivoco, concretament en aquest auditori. De fet, no ho he dit abans, però quan parlava de talent local vull dir que formeu part del cicle Com a Casa, que precisament aposta per la cultura local o pels creadors de casa. I en aquest cas, l'1 de desembre, a més de celebrar d'alguna manera aquests 10 anys, també presenteu el vostre últim disc. Ens ho poseu difícil, a les presentadores de gala, que es diu Fenaquistoscopi, ho he dit bé? Ah, sí, ho has dit molt bé, Fenaquistoscopi. Sí, és un nom una mica estrany, no, diem, però ja portem aquests 10 anys jugant amb noms peculiars. Aquest serà el tercer treball, de moment ho estem presentant com a espectacle de gira dels 10 anys, diguéssim, però això esdevindrà un disc. Estem ja treballant amb el productor i en breu doncs, serà un disc, exacte. Com dic, aquests 10 anys hem remenat tres noms peculiars. No, digue'ls tu, que els tenia aquí, però no m'atreveixo. He de fer una mica de memòria, perquè com dic, són noms raros. Va, jo t'ajudo. El primer és Taumàtrop, el segon treball del segon disc es va dir Praxinoscopi, i ara Fenaquistoscopi. Increïble que el propi creador hagi de, no, de pensar no, els seus propis noms. El, no? el tinc molt interioritzat, ara feia una mica de broma. Sí, faig jo també. La cosa, com que vam començar com a duet, explico ràpid, això ho expliquem en els concerts, però així la gent també se situa. Això no vol dir que si ho explico ara no vinguin a veure'ns, perquè hi haurà moltes més coses que descobrireu aquest dia. I tant. Evidentment, un taumàtrop, potser algú sap el que és aquella joguina òptica, que l'exemple fàcil és que és com un cercle de cartró, que davant hi ha un ocell i darrere hi ha una gàbia, i fa girar amb unes cordes o amb un pal, i el girar doncs, crea un efecte òptic que sembla que l'ocell estigui dintre la gàbia. Doncs això era el taumàtrop. Com que érem un duet, cada un una part del taumàtrop, doncs era això. Següent, com que vam ampliar la formació, ja teníem de tant en tant col·laboradors i de més, doncs l'evolució del taumàtrop va ser el praxinoscopi, que ja és la roda aquella que fa girar que jo... Hi ha com diferents dibuixos i sembla, per exemple, el cavall que corre o un nen que juga. I la següent evolució, que és el fenaquistoscopi, que és el que hem fet ara, ja és la mateixa eina, diguéssim, però ja més elaborada, amb uns miralls, una cosa més moderna, que són com els antecessors del cinema. Llavors juguem amb l'evolució del grup Criatures, amb l'evolució d'aquestes joguines òptiques, i bé, nosaltres juguem amb la música en comptes de la imatge, però el nom surt una mica d'aquí, la idea. Els heu d'escoltar, els heu de veure, 1 de desembre, Auditori Maria Rosa Juncosa. Espero que t'hagi sentit com el vostre cicle, com a casa, en aquesta terrasseta. Com a casa. I et vull demanar que siguis la segona mà innocent de la nit per repartir una entrada doble al vostre concert. Aviam. Va. No miro, no faig trampes. Al ser de casa, aviam si es pensen que tinc, a veure, estic si... convinxat amb algú. Home, deus conèixer a molta gent. Algunes cares conegudes he vist, sí. Va. Ostres, és molt proper el que tenia jo, espero que no sigui el meu. T'imagines? T'imagines abans que feien broma amb el Joan? Va. Ara ho veurem. El 424. 424, 424, per allà fan quina pena. 424! Bé. Escolta, mira, puc apropar jo el micro, si vols? Sí, l'apropes tu? Perfecte. 424. Què tal? Suposo que coneixies a Criatures o no? No coneixies a Criatures. Mira, talent local, tu, en directe. Ara tindràs la sort de conèixer-nos, doncs. Tens plans per l'1 de desembre? Ara sí.
Ara sí, perfecte. Així, aquesta és l'actitud, aquesta és l'actitud. Entrada doble per veure criatures. Vols fer alguna pregunta en directe a un dels seus creadors, compositors, músics? Tens l'oportunitat? Pensa que allà després serà molt més difícil. No? Ho he explicat molt bé, no?, allò del praxinoscopi i tot això. Llavors ja no hi ha dubte. Pots repetir el títol? L'últim, Fanaquistoscopi. Fanaquistoscopi. Doncs un fort aplaudiment, 1 de desembre, en aquest auditori. Moltes gràcies, Ivo. I gràcies al 424. Gràcies. Molt bé. I ara sí, mira, deixo els targetons, que fan molt de presentadora de gala. Deixo els targetons perquè ara sí, és el meu moment, gràcies. Per fi, després d'una cantautora, dos espectacles, bueno, una obra de teatre, un concert, ara és el meu moment. Doncs com us deia, el 29 de novembre podreu gaudir del nostre espectacle, del col·lectiu que no salga d'aquí, Hermafrodites a cavall o l'art... Comença a ser una broma de mal gust. Comença a ser una broma de mal gust, d'acord? D'acord. Mira, per no fer-vos quedar malament, l'agafaré, eh? Per no fer-vos quedar malament. Sí, hola. Sí. Sí, la de... Sí, la regidora abans. No sé, sí, ja ho sé, però en el... Però tindré... Però em deixaré uns minuts per poder parlar. Bueno, vull dir, aquí va passant gent per la terrasseta i... D'acord. Ara a qui li toca? A la Maia. D'acord, doncs la Maia. No, no, si a mi m'ha encantat. Que sí, que sí. Molt bé. Gràcies. Ho recordaràs? Val, perfecte. Molt bé. Gràcies. Doncs res. Un altre fort aplaudiment per la Maia Miranda, si us plau. Sí? Sí, ara, ara. Res, que no em deixen parlar, Amaya. Està bueno. Fatal, això, eh? Està fatal, està fatal, està fatal. La cultura està fatal, no, la cultura no està fatal. Que quina sort tenim de programacions com aquesta. Escolta, quin regal, el primer tema, i què ens regalaràs ara, en aquest segon tema que faràs? Doncs tocaré una cançó de l'últim disc, que es diu Mentres vives brilles, la primera cançó... Jo sóc de Bilbao, però porto molts anys vivint a Barcelona, i és la primera cançó que he escrit en català, que es diu Cançó Joan, i és la que tocaré ara. I de què parla Mentres vives brilles, aquest disc que presentaràs el 20 d'octubre aquí, en aquest auditori. De què parla, de què ens parles? Doncs Mientras vives brilles, un trosset d'uns versos que acompanyen la primera melodia que es va trobar escrita a la història de la música occidental. Són uns versos del segle I, II, després de Crist, que diuen «Mientras vives brilla, no temes por nada en absoluto, que la vida dura poco y el tiempo merece su tributo». I això ve acompanyat d'una melodia que ha format molt part del disc i parla molt d'aquesta trobada amb entendre que existeix la mort, que a tots ens passarà, ens pot donar també molta llum, no?, d'abraçar la vida i de gaudir-la molt. No sé, sí, una ve enfadada, però és impossible, no? Seguir enfadada amb aquesta, mira, pels apunta de nou. Escolta, tu ja coneixes aquest auditori? Sí. Ja coneixes el públic de Vilafranca, perquè ja hi vas actuar amb el disc anterior. Cuando se nos mueren los amores. Què tal el públic de Vilafranca? Molt bé. Sí? Sí, a més m'han acollit molt aquí. Sempre he preparat els directes al Teatre de Cal Bolet i sempre ha sigut un gust, de veritat, estar allà, molt cuidada. Tu vens sola, estàs acompanyada? Vinc amb la Edna Bravo, Edna Bravo. Que fa també segones guitarres i segones veus, amb el Daniel Damea, que està avui també, que és el meu tècnic de so. I no sé si portarem la proposta de llums, crec que també, que vindrem full equip. Jo també, bueno, jo vinc sola, o sigui, estic sola, però no estic sola a l'escenari. Estic amb la Carme Gomila, la tècnica de vídeos, hi ha uns quants vídeos que vam parlar. Però estàs explicant lo teu, eh? Ah, sí, d'acord. Perdó. No, però sí que et vull convidar, mira, aprofito per convidar-te, per si no havia quedat clar, la data crec que sí que ha quedat clara, però la torno a repetir, que és l'únic que em deixen dir. 29 de novembre, en el meu cas, a Cal Bolet, que deu tenir menys butaques, no?, que l'auditori. L'auditori és més gran. Però Cal Bolet té, en euskera diem charme, que és com molt encant. Sí. Que bonic, com es diu? Charme. Charme. Doncs 29 de novembre, a Cal Bolet, Hermafrodites a cavall o la rebel·lió... Ara sí que em deixes dir-ho? M'encanta. Hermafrodites a cavall... Ara sí que em deixes dir-ho. Hermafrodites a cavall o la...
Pensava que m'estava gastant una broma, o sigui, pensava que m'estava fent una broma, però que no tornaria a caure. D'acord, ja està, ja pots parar, ja ho he entès. Gràcies. Segon tema, Amaia Miranda, gaudiu-la, gràcies per aquest regal, Amaia. Em toca el micro. Un fort aplaudiment. La teva pell és un desig que no para. Un cor perdut al centre d'un mapa que és un regal. És un camí que no amaga i deixo aquí aquesta cançó per recordar-me. Que bonic escoltar sempre a la Amaia Miranda. Molt bé, què tal, com aneu? Anem a confirmar. Esteu bé? Calor, fred? S'està molt bé, ni calor ni fred. Perfecte, bueno, allà veig uns quants vanos. Bueno, ja està bé que us hagin donat una miqueta de paperet per ventar-vos. Escolta, anem amb una altra de les propostes d'aquesta temporada, concretament amb dues propostes, marca Flyhard. Tornem a apostar, Vilafranca torna a apostar pel talent local, en aquest cas per la companyia de la sala Flyhard, i vull que m'acompanyin a l'escenari, en aquest cas, dos dels seus membres, concretament les persones encarregades de la producció i la direcció artística. Són el Sergio Matamala i la Clara Cols. Un fort aplaudiment, si us plau. Bona nit, Clara, Sergio. Bona nit. Com ho fem, això? Si us plau, com a casa, com a la vostra terrassa, seieu per aquí. Què tal? Comencem amb Fake It, per exemple. Vinga. Fake It, que arriba a l'octubre, a Cal Bolet. Sergio, com definiries una breu sinopsi aquí per presentar al públic de Vilafranca i per animar-los a venir a Cal Bolet a l'octubre a veure-us? Vinga, molt breu. Fake It és una proposta que li fem a la Marta Aran i al Pau Colla per parlar què entenen els joves que tenen ara 13, 14, 15, 16 anys sobre l'èxit. Què és l'èxit? I com ho viuen els pares? Llavors, hem volgut agafar, com que teníem una noia que es diu Chloe Amores, que balla hip-hop, és molt bona, bueno, és una crack, ja la veureu, balla hip-hop, doncs amb l'excusa del hip-hop hem fet una obra que parla sobre una parella, dos pares, que sóc jo i la Marta Ballarri, que tenen una filla, que és la Chloe Amores, que és tan exitosa ballant hip-hop que hi ha una marca molt important que la vol contractar. Llavors, de sobte, amb 14 anys,
tu has de decidir si firmes un contracte molt específic o han de decidir els pares. Clar, això passa molt també a la societat actual, amb aquests programes com el MasterChef Kids o el Got Talent Kids o tot això, o quan tens un fill que té o filla que té 14-15 anys i ve el Barça i el vol fitxar, amb aquesta edat, qui ha de decidir sobre aquest contracte a nivell internacional? Doncs l'obra parla sobre això, sobre els dos pares ho veuen d'una manera molt diferent si la filla hauria de firmar, signar o no aquest contracte. Una mica és això. Hi haurà molt de ball, molt de hip-hop i parlarem molt de les xarxes també. Uau, super punt de partida, no? I a més, escrita per la parella de moda Marta Aran i Pau Colla, o sigui, d'altra banda, no? També les grans Marta Aran i Pau Colla. A quin públic creus que podeu seduir o diries és per tots els públics? Jo diria que és per tots els públics. De fet, animo molt als pares que tinguin fills d'aquestes edats, entre, jo crec que 12 i 20 anys, que vinguin a veure-la amb els fills, perquè els fills crec que veuran una obra i els pares en veuran una altra. Uh-huh. I crec que això és molt interessant, però evidentment és una història per totes les edats. Que bé. Clara, bona nit. Bona nit. Ens vols presentar l'obra, la proposta que porteu en aquest cas al gener a Cal Bolet, que és breu introducció al western. Com la definiries, com l'explicaries? Doncs mira, aprofitaria per explicar que, bueno, a part que estic molt contenta avui perquè tinc el Sergio aquí al meu costat, que jo sempre acostumo a venir a aquestes presentacions, que em fa molta il·lusió, però el Sergio, diguéssim, és l'altra pota, l'altra cara de Flyhard, perquè junts dirigim artísticament la sala i també fem la producció dels projectes, i em fa molta il·lusió que estiguem aquí tots dos. I us presentem dues obres que són molt, molt diferents, però que també expliquen una miqueta el que és Flyhard, no? Flyhard com a productora, que d'alguna manera som una estructura que donem espai a diferents creadors i creadores de formes diverses, no? Per exemple, Fake It va ser un encàrrec que de fet va sorgir del caperronet del Sergio i ell, tossut i molt treballadorament, va acabar duent a terme, no? Es fa una proposta d'una idea que sorgeix a uns dramaturgs, en aquest cas van ser Pau Colla i Marta Aran. I per un altre cantó, jo que sé, a vegades ens arriben doncs, textos, com és el cas de Breu introducció al western, que Llàtzer Garcia, que és un director i dramaturg amb qui hem treballat en altres ocasions, autor de La Pols, de, bueno, Les Visions també van venir aquí a Vilafranca, segur que heu vist algun dels seus espectacles, i ell ens va proposar aquest text del Joan Yago, que és l'autor de La Calòrica, de la companyia. Un altre supertàndem, perdó, parèntesi. Total. Llàtzer Garcia, Joan Yago, quin tàndem. I en aquest cas, el Llàtzer ens va proposar aquest text que a mi li agradava molt i perquè veieu una miqueta formes diferents de funcionar, de quines obres fem i per què, no? I en aquest cas era un text del Joan Yago, molt diferent del que podeu veure a La Calòrica, tot i que té el seu segell, aquest punt... Sempre hi ha un punt humorístic, un punt una mica sacot també, bé, o sigui, no és La Calòrica, però evidentment és Joan Yago, i en aquest cas és un text bastant de fa bastants anys, crec que era del 2014, que d'alguna manera parla, també és una família, com parlava en Joan, de tal forma que segur que us ressonen moltes coses. En aquest cas surten quatre homes d'una família, tres generacions, un avi, dos germans i el net, diguéssim, el fill d'un d'ells. I és una família d'homes de potser una altra època, tot i que un és de més cap aquí, però que tenen problemes semblants els uns amb els altres, que els costa una miqueta comunicar-se i els costa saber com cuidar-se. Tots estan molt preocupats per cuidar els altres, però no saben ben bé com fer-ho i tampoc saben que potser ells també necessiten algun tipus d'ajuda. Ai. I tot això explicat amb... No és un western, és un anti-western. No hi ha cavalls, no surten cavalls ni res d'això. Però entremig sí que el que uneix, diguéssim, les dues puntes generacionals, no l'avi i el fill, el net, és un cicle de pel·lícules de western que fan a la Filmoteca. Ah. I a través d'aquest fil conductor doncs, apareix per allà al mig, però ja us dic, perquè a vegades el western hi ha gent que és superfanàtica i hi ha gent que li tira una mica enrere. No? No és un western, és una història de família, d'uns homes que es volen cuidar però no saben ben bé com fer-ho. Amb uns tocs molt tendres i també alhora punts humorístics amb quatre actors que estan estupendos. Super repartiment. Sí, sí. El Pepo Blasco, el Jan Serra i l'Eduard Benito fent d'avi. I res, dues propostes molt diferents, però que també ens fa gràcia que veieu això, diferents cares de Flyhard. I tant, fa salivera, no? Aquesta aposta per aquestes propostes de la Flyhard. També moltes gràcies. Jo us volia preguntar, no sé, perdoneu, és que estem arribant al final, jo veig que no, això no arriba, però potser, jo crec que potser és el moment. Vosaltres
aprofitant que esteu aquí, no sé si coneixeu la meva obra. No, i jo l'he vista, jo l'he vista. Sí? Jo l'he vista. La Clara l'ha vista. Anem a parlar de la teva obra. Va, vinga. Saps com es diu? Es diu Hermafrodites a cavall o... No, és que no m'ho puc creure. No, de debò. O sigui, no, ara ja m'enfado. No, no, no. Carla, no ho havíem parlat, això. Havíem dit que em deixaves parlar en algun moment. De... Perdoneu. Mira, quasi... Eh? Quasi ni arribo a agafar-lo. Hola. Val? Sí? Vine... Vine què? Però què vol dir vine? Vine 10? Què és el vine 10? A un abonament. Això ho teniu en els paperets que us han donat? Ah. D'acord, d'acord, d'acord. Sí, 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 ara m'ho expliquen. Sí. Ah, senzill, 10 espectacles per 100 euros, escolta'm. D'acord, 10 per 10, molt bé. Vine 10, fins ara, gràcies. Si us plau, demanaria que fos l'última vegada? Va, i si no, parla amb la Carla. Jo amb la Carla he negociat que podia parlar de l'o... Va, gràcies, moltes gràcies. Vine 10. És molt fort, això. És molt fort que no em deixin parlar, però és veritat que... El vine 10... És molt fort, també. És molt fort, també. És molt fort, la meva obra, m'encanta, la Clara m'està aquí tirant... Però és molt fort, el vine 10. El vine 10 és un abonament de 10 espectacles durant, per aquesta temporada que estem presentant de setembre a gener per 100 euros. 10 espectacles a 10 euros cada espectacle. I avui, el Sergio i la Clara seran les mans innocents per regalar un d'aquests abonaments. Molt heavy, això, eh? Un de, tant de bo fossin dos... Em deixeu que siguin dos? No poden ser, no? Mònica? No, no poden ser dos abonaments. Un abonament. Però poden ser dues mans, perquè ho podem fer així. I tant, i tant. Vinga, va. Escolta, m'encanta això d'anar rebent gent a la terrasseta de casa, no? Així com... Vinga, no, no, jo crec que podeu ficar i a veure... No sé. Venim els dos, però no ens posem mai d'acord, eh? No? Sí, eh? Sí, sí, sou... Mira. Ja, és que és l'eufemisme, es nota. L'heterogeneïtat. El número és el 355. Ui, tothom ha fet... aquesta, clar, aquesta es nota que aquí. Ha fet una miqueta de mal, que no et toqui. A veure... Aquí baix. El tenim? Tenim guanyadora? Sisplau. Un aplaudiment. Tenim guanyadora, un aplaudiment, clar que sí. El... Bona nit. Bona nit. Bona nit, com es diu? Fina. Fina, és espectadora habitual de l'auditori o de Cal Bolet? Sí, sí. Sí? Tan habitual com 10 espectacles en una temporada? No. Doncs escolta'm, Fina, això no. T'ha tocat la loteria. Hauràs de començar a fer forat a l'agenda perquè 10, eh? Sí, sí. I si no, suposo... Bueno, no sé si són unipersonals, allò com els bitllets de metro que no pots regalar o no, però això t'ho explicaran després. Digues, Fina. No, d'acord, que m'ho expliquin després. Et fa il·lusió, no? Veig... Oh, sí, sí. Escolta'm, aquí hi ha hagut molts... Ui, que no m'ha tocat! O sigui que a gaudir-ho. Gràcies, Fina, per venir a la gala i per ser públic fidel dels espectacles de Vilafranca. Moltes gràcies. I gràcies al Sergio i a la Clara per aquesta proposta, aquestes propostes i aquest projectàs de la sala Flyhard. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. Vosaltres creieu que ja em tocarà parlar o no? Sí? No? No, va, que us deixo amb el tercer tema de la Maya. Amaya Miranda, tercer tema. Endavant, un fort aplaudiment. Ventanita chiquitita de ciudad desconocida, despiértame ahora que me ves mirar el paso del tiempo sobre los rostros de los que van matando congojas, por los que ahora no pueden hablar, y yo tengo un deseo que es grande y amansa, que es grande y amansa, que es grande y amansa.
los muertos canten de mí, que exprimo enterita esta vida en que soy. Animal. Que alumbra si lo sabes ver. Espera, un poder aquí, un poder aquí. Amaia Miranda, 20 d'octubre, Auditori Maria Rosa Juncosa, moltes gràcies per aquest tercer regal. I ara, mira, jo m'ho salto tot. Amaia, em fas un favor? Vale, un moment. No tens... Espera, et porto un micro i aprofito per fer una altra cosa. Un moment. Perfecte. Amaia, per aquí va passant gent, jo us vaig fent moltes preguntes, però mira, espero que la Carla no em mati. Tu t'atreviries a fer-me així alguna pregunta per presentar el meu espectacle? Bueno. Sí? A veure, fem... Va, rapidet, això, que la gent ja vol començar a sortir a fer un veure. Va, una pregunta així a l'atzar, no sé. Qualsevol. Qualsevol, per exemple, em podries preguntar per què es diu Hermafrodites a cavall o la rebel·lió del desig? Ara sí, per fi! Gràcies. Així. Per exemple. Per exemple. Casual. Per exemple. Casual. Per què es diu Hermafrodites a cavall o la rebel·lió del desig? M'agrada que em facis aquesta pregunta, Amaia. Doncs mira, clar, té dues parts el títol. Correcte. Hermafrodites a cavall, per què? Doncs perquè parla d'experiències de vida intersexual. No sé si la gent està familiaritzada, encara hi ha molta invisibilitat, però hi ha a les sigles LGTBI, hi ha aquesta I, no? que de vegades no ha tingut una representació real, però que per sort, els últims anys, sí que l'està tenint, i ens parla de les persones intersex, que som totes aquelles persones que hem rebut un diagnòstic mèdic per la nostra anatomia sexual, i això vol dir genitals interns i externs, no, que de vegades es parla, no, de la genitalitat només en termes del que veiem, però no només, en termes de cromosomes sexuals, en termes d'hormones sexuals, totes aquelles persones que per no encaixar en el binarisme mascle-femella hem rebut un diagnòstic, tot i que el nostre cos era sa, saludable i, el més important, desitjable. Aquest diagnòstic et fa creure que el teu cos no ho és. Llavors, en aquest espectacle parlem d'unes quantes històries de vida que ens parlen d'aquesta I, d'aquesta I d'intersexualitat, i a més de visibilitzar, no? Ja que és molt invisible encara, i de denunciar les violències que hem rebut a través d'aquests diagnòstics i de l'estigma social, també, ara m'estic posant així una mica seriosa, no? També hi ha una proposta, i aquesta és la segona part del títol, que és la proposta de la rebel·lió del desig.
Doncs perquè volem generar noves maneres de relacionar-nos, noves maneres de pensar els nostres cossos, noves maneres de flexibilitzar el desig, i les experiències intersex són una oportunitat, igual que moltes altres experiències de dissidència, no només la intersexualitat, és una oportunitat per poder repensar com ens relacionem i com desitgem. I per això es diu Hermafrodites a cavall o la rebel·lió del desig. Va, una segona pregunta, una segona pregunta. Va, així, una de curta. Una de curta. Una de curta. Per exemple. Havia pensat una altra intensa, però... No, zero. Perquè la gent... Ja, no voleu intensitat o sí? Home. Sí. Mira, jo crec que podem ajuntar intensitat i que sigui curt. A veure. Per exemple, podries preguntar-me per què la companyia es diu Col·lectiu que no salga d'aquí? Per què es diu Col·lectiu que no salga d'aquí? Gràcies per fer-me aquesta pregunta, perquè era molt important. Mira, doncs t'ho explicaré ràpidament. Es diu que no salga d'aquí perquè van ser les paraules de la metgessa que em va donar el diagnòstic. Wow. Acompanyant aquest diagnòstic i aquelles recomanacions d'hormonació, d'intervencions per entrar en un ordre social concret, em va dir, això la gent no ho entendrà, és millor que no surti d'aquí, que no salga d'aquí concretament. En castellà m'ho va dir. I després, quan he anat coneixent les altres companyes i totes aquestes històries de vida de les quals parlem a l'obra, m'he adonat que aquella imposició, que aquella recepta de silenci no era només a mi, era a totes les companyes intersex. I per això vam utilitzar aquesta expressió que a mi m'ha marcat tant la vida, no? Que jo crec que és la major violència, més que qualsevol violència mèdica, la recomanació de silenci és la que més m'ha marcat. Per això li vam posar aquest títol a la companyia, perquè vam veure que era compartida per moltes altres companyes. Doncs que preciós. Sí. I va, ara sí, ara ja està. Ja. Fes-me una pregunta a l'atzar. Com les altres dues, no? No, de l'atzar total, la veritat, ara ja... T'anava a preguntar com és per tu, perquè has dit que ho defenses sola a l'escenari. Sí. Com és per tu aquest viatge, d'estar sola a l'escenari? Doncs... Ara surt la Laura. Em dic Laura, per cert. Doncs no és un... és imposa bastant perquè estàs sola a l'escenari, però gràcies a la Carme Gomila, que és la compositora del disseny visual i que està en una tauleta a la meva dreta, estic acompanyada de moltes persones que han donat el seu testimoni i que m'acompanyen en aquesta rebel·lió, concretament 8 que apareixen en pantalla a tamany real i que és gairebé com si estiguessin allà. O sigui que estic sola però em sento super acompanyada. Llavors és una solitud, diguéssim, no del tot real, no? O sigui que, home, evidentment que hi ha tota una part en què estic sola i que volia simbolitzar aquest silenci, però després apareixen totes elles i m'empoderen i és un viatge molt bon. D'acord, ara sí, és veritat que no em vull enrotllar més que els propis convidats. Gràcies, Amaia, i ara m'agradaria... Ja està, ja callo. Gràcies. I és veritat, són molts altres espectacles. Aquí un petit avançament de la resta d'artistes que trobareu aquesta temporada de tardor a Vilafranca. En el tractament social, polític i jurídic de l'agressió sexual al nostre país. En aquesta última gira. Amb nostàlgia, però plena de força. Gràcies per deixar-nos traçar un camí de somni. Ens veiem a les places. Ens veiem a les places. Les vostres places. La Bungi és una koala que viu en un paratge únic. A ningú més li puc demanar un favor així. I vols el de tots tres? Sí. Calla, no calla, perquè estic molt nerviós i ja no sé el que dic. Però si jo no tinc res. You can just sing like the other night and then. Les hermafrodites ens estem trobant, ens estem reconeixent, ens estem organitzant, estem reclutant una horda d'anatomies intersex amb una missió. Fa
cavalcar cap a un nou territori de desig. Ara que costa tant riure fort sense sentir que et tiba el cor. Sus estrellas se alzó mi fortuna. Mar y vientos recios me vieron llegar. Se puede vivir. ¿Sabeu què? Que em sento molt orgullosa de formar part d'una programació així. Sí, ho deia abans la regidora i ho vull recordar, és molt important que la cultura i les institucions públiques que hi ha al darrere apostin per aquest tipus de programacions, per programacions inclusives, que evidentment que siguin divertides, entretingudes, però que també siguin arriscades, que no estiguin sotmeses sempre a l'èxit comercial o a l'èxit de taquilla, perquè els artistes també fracassem i també hem de poder cobrar per la nostra feina, i que sigui una programació feminista. Així que gràcies, Vilafranca, per fer-ho possible. I, si us plau, deixem-nos transformar per la cultura. Veniu a l'auditori, anem a Cal Bolet, perquè hi ha propostes per tots els públics, hi ha grans comèdies, però també hi ha nous intèrprets, noves companyies, noves creacions, que és important també que les programacions com aquesta apostin pels nous talents, és molt important. Gràcies a tota la gent que ha fet possible aquesta gala, aquesta programació també, com totes les persones que ha esmentat abans la regidora, però també per fer possible aquesta gala, per acompanyar-me tant, Àngel, Carla, Kei, Mònica, i ara sí, m'agradaria demanar-li als artistes, a les artistes que m'han acompanyat en aquestes entrevistes al llarg de la nit, que pugéssiu a l'escenari, que no us mogueu, si us plau, al públic, perquè també heu de sortir, sou part important al públic d'aquesta programació, heu de sortir a la foto finish. Així que, artistes a l'escenari, Amaya, tu també, si us plau, ens posarem aquí, us donarem l'esquena, però per una bona causa, anem a fer-nos una foto. Ojo, la Mònica, la regidora de la gala, aquí repartim cava per tothom. Va, ens girarem un moment, tenim l'Eva allà que ens farà la foto, però un moment, Eva. Abans, jo vull una paraula clau per fer-nos la foto. Digues una paraula clau. Bolet, m'encanta, doncs vinga, us donem l'esquena, baixem una mica, sí. I un, dos, tres, bolet. Totes i tots junts, sí? Un, dos, tres, bolet! Si tothom calla, la nostra veu falla, si el teu